Desde la Regidoria de Modernització Administrativa es continua treballant per adaptar-se a les noves tecnologies que van sorgint i esta vegada li ha plegat el torn a la factura electrònica. Amb este sistema, el que es pretén és agilitzar i millorar el pagament de les factures per als proveïdors de l'Ajuntament. Per a tot el que utilitza aquest sistema, tot seran avantatges. Des que implantaren en l'Ajuntament l'administració electrònica, són molts tràmits que es poden fer via online. En aquest cas, l'últim és la factura electrònica, on els proveïdors i les empreses poden presentar les seues factures via online, entrant en la pàgina web de l'Ajuntament. A més, l'empresari té dos avantatges. Una, s'evita desplaçar-se físicament a l'Ajuntament i dos, tindrà una informació constant perquè sabrà en tot moment en quina situació es troba la seva factura. Este sistema serà d'ús obligatori a partir del dia 15 de gener de 2015 per a tots els proveïdors. Per a més informació, poden entrar a la pàgina web de l'Ajuntament de Benaguasil, on trobareu una secció sencera dedicada a aquest apartat.